Preparar una brotxeta de fruita per esmorzar. Aquesta és una de les activitats que els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Bellulla i del Domus d'Olivet de Canovelles han realitzat aquest divendres al matí. El Teatre Can Palots del municipi s'ha convertit en un espai de conscienciació sobre la importància de fer exercici físic i mantenir una dieta equilibrada. Tot en forma de tallers organitzats pel Servei d'Activitats Esportives de l'Ajuntament de Canovelles i amb un objectiu comú pels dos instituts del municipi. Sobretot millorar l'alimentació de l'alumnat, que pel que es veu a l'hora del pati és bastant dolenta. Entre brioixeria i, per exemple, veig en aquesta localitat molts entrepans de mortadela. Per fomentar els hàbits saludables entre l'alumnat, s'ha realitzat un total de 7 tallers relacionats amb l'activitat física. Des d'aquesta cursa de relleus fins a xerrades on s'ha posat el focus en els beneficis i els valors de l'esport. El Servei d'Infermeria del CAP de Canovelles també hi ha col·laborat amb tallers dirigits a tenir una alimentació saludable. Lo interessant és canviar el pensament en general de la societat o de Canovelles a partir dels nens, que clar, són la base. Creiem que si des de la base ja els hi estem, estem fomentant això, quan ells siguin grans evitarem que tornin a fer el que una mica han fet amb ells. Una jornada que s'inclou dins del Pla Català de l'Esport i que vol fer veure a l'alumnat que són ells mateixos els encarregats de tenir una vida saludable. Nosaltres mateixos ens donem compte de lo que mengem i de lo que hem de menjar. Jo el peix no m'agrada molt i ara veig que sí, que és bastant important. És bo que des de petit anem aprenent d'aquestes coses. En total, uns 150 alumnes han participat d'aquesta jornada, que també ha servit per fer xarxa entre els dos instituts de Canovelles, que ja tenen en ment nous projectes comuns.